Turn it up. Big wheels keep on turning, carry me home just like you. Singing songs about the Southland. I miss Alabama once again, and I think it's the same. Yes. Well, I heard Mr. Young sing about her. Well, I heard O'Neill put it down. Va a Barcelona, què? Sí, a Barcelona, a Barcelona. Ah, no, Martorell, és molt que Van córrer uns metres d'aquest, per colló. Ui, però el dia del futbol a màquina. Aquest 54. Aquí no va dir. Faré la foto quan faci la màquina. impuestos allà a l'aeri? Sí, merda. A l'aeri, no? És un impuesto que la podem veure. L'aeri. La noche de la casa sí, ¿qué día somos hoy? ¿Qué día somos hoy? La noche del 28 de febrero del 2009 cazamos un triunfantasma de la línea Barcelona-Manresa de Ferrocarriles de la Generalitat.
remember, little